dir, ostres, una galeta amb farina de gla. Sobta una mica perquè dius, ostres, a veure què serà, no? Però un cop la proves penso que és molt bona. Per tots els públics, o sigui, això és una galeta saludable, és que està boníssima. I som un obrador artesà de pa i galetes ecològiques. Som un obrador saludable, natural, nutritiu i treballem molt amb blats antics. Hem desenvolupat unes galetes de gla i d'aranyó. L'aranyó té un punt àcid, però ho compensem també amb una mica de dolçor. Recuperar l'aranyó, en aquest cas, i la gla, jo crec que són dos productes que se li pot donar molta bona sortida. Penso que pot ser una innovació que a nivell nutritiu també pot ser molt bona. Al principi sobta una mica, però després, un cop l'has provat, jo crec que la gent repetirà, perquè a part de ser sostenible pels boscos, també és bona.